A les 52 edicions de la Fira del Llibre de València arriba la Carabassa Tomassa. Hola, bon dia. Charo, benvinguda. Gràcies. Carabassa Tour, no? Perquè sí, des que així esteu visitant pràcticament tot el País Valencià i ha arribat el moment d'arribar així a la Fira del Llibre de València i els sardins de Beber. Presenta Carabassa Tomassa. Qui és? La Carabassa Tomassa és una carabassa que veia la vida un poquet negra, un poquet obscura, i al final es dona compte que la vida té coses molt bones i que després de dies roïns venen dies molt bons. Com va arribar la carabassa de Tomassa a la teua vida? La carabassa va arribar en temps de crisi. La crisi ens va afectar a uns més que a altres i va ser per ahir que tenia una època un poquet complicada i gràcies a... I per què una carabassa? Perquè mon pare té bancals, té camp, jo m'he criat en un poble i jo també vull reivindicar un poquet el tema popular de la terra, del poble. Conta'm què trobem en este llibre. En este llibre trobarem una història molt positiva de com veure la vida, trobarem també receptes de carabassa que poden fer els xiquets en companyia dels adults. Com què? Quines receptes? El flam de carabassa, les magdalenes de carabassa, la carabassa al forn. És que la carabassa és profitosa. Sí, que això també per a rebre la informació va ser curiós perquè les dones del poble la mida no te la diuen exacta, sempre diuen un pessic, un grapat, i era un cachondeo buscar les receptes. També té el joc de la mare carabassera, té una introducció als orígens de la carabassa. De Halloween i de Tots Sants i un glossari en valencià de paraules. Molt complet. Sí, i a més és una animació lectora. I a més una animació lectora, sí. Pregunteu, perquè ja heu recorregut molts pobles valencians. Sí, sí, estem en això. I després de la carabassa tindrà una continuïtat, esta carabassa Tomassa tindrà una continuïtat, se queda així... Aquesta se queda així, però sí que tinc altres idees per ahir que... Un llibre adreçat a quina edat? Està adreçat per a gent de primària, xiquets de primària, però jo sempre he pensat que pot ser per a qualsevol edat. Mm. Què te diuen els xiquets quan han llegit el llibre o han fet alguna recepta? Els xiquets els està agradant molt i també és una manera de conèixer ells les verdures i intentar igual motivar-los a que mengen verdures, les hortalisses, i que les coneguen. I que coneguen un poquet més la vida del camp, del poble, de tot això. Pues se queden amb aquestes idees tan positives, aquesta tornada a la terra, aquesta tornada als nostres conreus, als nostres fruits, a les nostres verdures, i sobretot en fer menjar aquesta dieta, que la piràmide i la dieta mediterrània estiga. Aquesta dieta és molt sana. Charo Navarro, un plaer haver conversat estos minuts amb nosaltres presentant la Carabassa Tomassa, publicar per lletra impresa amb unes il·lustracions fantàstiques de César Barceló. De César Barceló, sí. I llarga vida la Carabassa Tomassa i que el tour continuï, que la carabassa arribi a tots els pobles, sí. En aquest missatge tan positiu. Un plaer haver parlat amb tu. Igualment.